Estudis amb multimarcadors, amb tres o més biomarcadors, se n'han fet encara pocs. En pacients ambulatoris amb insuficiència cardíaca, bàsicament diríem que hi ha dues cohorts publicades amb un nombre suficient de pacients. La cohort de Pennsylvania, el Penn Heart Failure Study, i la cohort de Barcelona, o tècnicament és de Badalona, però hem tingut col·laboració de Barcelona i ens va semblar que el logo Barcelona era més potent i hem definit el concepte de Barcelona Bio Heart Failure Calculator, que aquesta calculadora la trobareu a la pàgina web com a www.bcnbiohfcalculator.cat. Per tant, si podeu entrar aquí, veureu el que ara us ensenyaré i que serveix per estratificar el risc de pacients. En qualsevol cas, el Penn Heart Failure Study agafa l'estrella de Brownwell i diu: utilitzaré el BNP per l'estrès, troponina I per injúria, ST2 per remodelat i inflamació, proteïna C reactiva per inflamació, creatinina per disfunció renal, una altra vegada BNP per neurohormonals, àcid úric i mieloperoxidasa per marcadors d'estrès oxidatiu. Aquest és un estudi interessant, però té una limitació des del meu punt de vista i que potser els administradors ens diran que és una limitació important. I és que ens diu que per fer l'anàlisi de risc hem de combinar tots aquests marcadors i fer-los tots amb tots els pacients. I aleshores, probablement a casa nostra, això es pot fer a Pennsylvania, però probablement a casa nostra això no ho podrem fer. En qualsevol cas, què ens diu aquest estudi? Que quan utilitzem aquests biomarcadors enfront d'un score convencional, que és el Seattle Heart Failure Model, el que aconseguim és reclassificar gairebé el 19% de pacients. És a dir, utilitzant biomarcadors, el 19% de pacients es mouen del seu escenari de risc, cap a risc més alt o cap a risc més baix. Aquest és un percentatge extraordinàriament elevat i que ens demostra el poder que tenen els biomarcadors enfront a totes les variables clíniques que ja estem utilitzant. La nostra calculadora, que com podeu veure la trobareu en aquesta pàgina web, el que vam fer va ser, amb una cohort d'aquí de Germans Trias, 876 malalts d'una edat mig de 70,3 anys, amb insuficiència cardíaca crònica i una fracció d'ejecció de 34%, fonamentalment amb classe 2 i 3, eren malalts amb tractament optimitzat, IECA-ARA2 89%, beta-bloquejants 88%, antagonistes mineralcorticoids 39%, 11% portaven desfibrilador. I el nostre model basal era aquell que utilitzem en el dia a dia. Vam dir, volem saber quin valor tenen aquests biomarcadors davant d'allò que ja disposem. Què disposem? Disposem de l'edat, del sexe, de la fracció d'ejecció, de la classe funcional, dels antecedents de diabetes, de la funció renal, de l'etiologia isquèmica o no isquèmica, del sodi, de l'hemoglobina i del tractament amb beta-blocs i IECA-ARA2. Això ho sabem sempre. Jo vull saber, a partir d'aquí, quan jo tinc tot això, quin és el valor de reclassificació i de discriminació que m'aporten els biomarcadors? L'objectiu primari va ser mort per qualsevol causa i es va seguir durant 3,5 anys. Aquesta és l'estrella de Brownwell. En el nostre cas, NT pro BNP per estrès, troponina T ultrasensible per lesió, vam utilitzar ST2 com a marcador de remodelat i d'inflamació, filtrat glomerular renal com a marcador de disfunció renal i NT pro BNP com a marcador d'activació neurohormonal. Aquests són els perfils de biomarcadors, que no m'entretindré. Aquesta cohort va tenir durant el seguiment 311 events i dir-vos que després vam fer tots aquests paràmetres de discriminació, calibració i reclassificació. Vam utilitzar models múltiples. Cadascun d'aquests models eren la combinació dels diferents marcadors per veure quins marcadors eren millors, si era millor un marcador, dos, tres. En resum, el resum del nostre estudi, i per no entretenir-me, és que el model 4, que contenia troponina T ultrasensible i ST2, era dels millors models que podíem trobar, fins i tot millor que el que en tenia tots tres. Però en qualsevol cas, el model amb tres biomarcadors acabava sent una mica més acurat des del punt de vista de discriminació. I això què ens va permetre? Això ens va permetre crear una pàgina web amb una calculadora molt senzilla. Fins ara totes les calculadores de risc o els scores de risc tenien les primeres dues columnes, la columna de variables clíniques i la columna de tractament. En aquest cas, la columna de variables clíniques és la de sempre, edat, sexe, classe funcional, sodi, funció renal, hemoglobina i fracció d'ejecció. Al tractament tenim els diurètics, tenim les estatines, els beta-bloquejants i els IECAs. Això és el que teníem de totes les calculadores que existeixen fins ara. Gràcies a aquesta nova calculadora incorporem aquests tres nous biomarcadors: troponina ultrasensible, ST2, ProBNP. El clínic que l'utilitza la pot utilitzar amb un biomarcador, amb dos o amb tots tres. Si només teniu el ProBNP, utilitzeu un ProBNP, si teniu dos o si teniu tres. Cadascun d'ells perfila millor perquè ens va perfilant l'estrella de Brownwell i les diferents vies fisiopatològiques. Jo li dono a Calculate i em surten dues gràfiques. La gràfica blava és la que jo obtinc en el risc de les dues primeres columnes, sense biomarcadors.
Y aquí veiem el risc al cap d'un any, de dos anys i de tres anys, i en aquest pacient veiem que el risc al cap d'un any és del 9%, al cap de dos anys és del 18% i al cap de tres anys és del 29%. Estem parlant de risc de morir. Si aquests biomarcadors estan així, una troponina de 20, un ST2 de 70 i un proBNP de 2000, veiem que aquest pacient té més risc i, per tant, la seva esperança de vida disminueix. Passa de 6,3 anys a 4,8 anys. És a dir, tenim una eina que ens permet identificar l'expectativa de vida dels nostres malalts i, a partir d'aquí, poder ajustar-los amb els dispositius assistencials que nosaltres creiem més adequats.